Soc Laia Grabulosa, soc la directora de la Confederació Empresarial del Tercer Sector Social de Catalunya. La Confederació és l'organització que des de l'any 1997 representa les entitats no lucratives que treballen en l'àmbit dels serveis d'atenció a les persones a Catalunya. En l'àmbit de l'atenció a les persones i el que seria més aquesta idea, no?, de cohesió social, tenim diferents perfils professionals. En tot cas, hi ha uns perfils molt dirigits a l'atenció directa als col·lectius, que estaríem parlant, doncs, els professionals de la psicologia, de l'educació social, del treball social, de la pedagogia, integració social, el lleure educatiu, etc, etc, etc. Perfils que tenen a veure o que són colindants amb l'àmbit de la salut, no? També hi ha professionals de la salut en l'àmbit social, d'entitat social, també requereix de perfils professionals d'econòmiques, per exemple, o de comunicació. Si no sabem comunicar el que fem i per què ho fem, el nostre impacte queda limitat. Estem en una societat relacional i, per tant, totes aquelles disciplines que ens ajudin a entendre millor en quin entorn estem operant i de quina manera i amb quins actors al nostre voltant, ens ajudarà a enfortir-nos i a incrementar l'impacte. Tendències, és evident que calen aquestes competències digitals, tecnològiques, perquè l'entorn està canviant i l'atenció a les persones, al final, és cert que hi ha una part molt important que mai es podrà substituir, que és el cara a cara, el tocar-se, l'empatia, l'acompanyar. Però sí que l'entorn canvia i, per tant, haurem de ser capaços també de que aquests perfils professionals sàpiguen fer ús de les oportunitats que ofereix tot l'àmbit tecnològic també per millorar l'atenció, en cap cas per substituir, però sí per millorar.